Hola, què tal? Aquesta és una imatge de la pedra que ha caigut aquesta tarda a la zona de Camprodon. De fet, en el moment àlgid de la precipitació, així baixava el riu Ritor, ja ha crescut, i en aquest moment el xàfec anava acompanyat de la pedra o calamarsa o pedra i també d'encara barrejada amb gotes. Ruixats i xàfecs que han caigut a l'interior des del prelitoral cap endins, mentre a la costa han hagut núvols baixos, però no tan espessos com els que ens esperàvem ahir. Fixin-se que la zona de les comarques de Girona ha quedat molt asserenat, ens preveiem bastants més núvols, però per contra, els núvols que també preveiem a l'interior de la tarda sí que han crescut i han donat aquestes precipitacions de distribució irregular i que en molts casos han esquivat els nostres pluviòmetres. Però fixin-se aquesta tempesta intensa a la zona de les Garrigues, 10 litres a les Borges Blanques, al nostre pluviòmetre, però segur que d'altres indrets de les Garrigues a l'Albi haurà plogut bastant més o haurà caigut calamarsa o pedra, perquè els cors eren intensos, la reflectivitat era intensa. Altres xàfecs a l'interior, Ripollès, a Solsona, 16 litres, 10 d'ells en 10 minuts. Per tant, intensitat en aquestes precipitacions. I tot això també fruit de la calor. Amb el sol del matí la temperatura màxima s'ha enfilat. Fins a 32 graus a Seròs, a Viella 25, per tant al Pirineu també ambient calorós. I a la línia de la costa tampoc no s'han quedat pas curts. 29 graus a Malgrat, 29 també a Barcelona, a la zona universitària, això sí, aquí acompanyats, a més, amb xafogó. Quina és la previsió? Avui al vespre encara es repetiran alguns ruixats, a l'interior també alguns que avançaran per les Terres de l'Ebre, això vespre, nit i matinada de dimecres. Durant el matí de dimecres s'imposarà bàsicament el cel serè a la zona del Pirineu i Prepirineu, amb l'excepció d'algun banc de boira que es desfarà ràpidament, i a la resta hi haurà intervals de núvols més esqueixats al Prepirineu, al litoral i peritoral nord, i més abundants i compactes cap al sud, on fins i tot és probable alguna tímida precipitació. La temperatura mínima es mantindrà similar o lleugerament més baixa, també farà aquest mateix comportament la màxima, i durant la tarda les nuvolades creixeran a tot l'interior, iniciant-se en ruixats, xàfecs, tempestes de menys entitat que les d'avui, les de la tarda, però no pas les del vespre, perquè al vespre sembla que arribarà una nova banda de precipitacions intensa que avançarà d'oest cap a est i al final de la jornada, o ja la matinada de dijous, arribaria al litoral i per litoral central, també al Camp de Tarragona, amb intensitat. Per tant, haurem de posar atenció a aquestes bandes de pluges del final del dia. Hi ha un avís activat de precipitació per demà, com dèiem, per aquests xàfecs que arribarien al final de la jornada per l'oest del territori. I no acaba de fer net, podem observar la previsió a mitjà termini, com sí que hi ha zones on no apareixen les precipitacions, però de nou a la tarda es repetiran aquests ruixats, xàfecs, tempestes. Baixarà lleugerament la temperatura i podria pujar, volem dir, a partir de dissabte, i dissabte sí que s'obriran més clarianes. Això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.